Per Nadal també és una tradició la petita gira que realitza l'Orquestra Simfònica del Vallès, en la que interpreta un repertori dels valsos i danses més coneguts. La gira va començar el 22 de desembre al Palau de la Música i per Sant Esteve ha passat pel Centre Cultural de Terrassa. Aquest any el concert ha estat dirigit per Diego Martín Echevarría i ha comptat amb la mezzo terrassenca Ana Las. El repertori ha estat un homenatge a la dansa ternària més famosa, el vals. No hi han faltat els grans referents d'aquest gènere, com la suite Carmen de Bizet, el vals número 2 de Xostakovich, el barber de Sevilla de Rossini i peces del rei del vals, Johann Strauss, com el cèlebre El vell de Nubi Blau. El concert s'ha completat amb altres peces del món, des de la catalana Floreix l'Ametller, d'Eduard Tolrà, a la cubana La conga del fuego, d'Arturo Márquez. També hi ha hagut espai per al galop infernal de Jacques Offenbach, indissociable del can-can. L'Orquestra Simfònica del Vallès segueix girant aquests dies al Festival de Valsos. El 29 i 30 de desembre passarà per la Faràndula de Sabadell.